escoltàvem la que hagi estat, possiblement, una de les primeres cançons que hem sentit a les nostres vides. Dues mestres d'escola han creat un blog on qualsevol persona d'arreu del món pot penjar una gravació cantant una cançó de bressol. Després les coneixerem. Fem una pausa publicitària, res, menys de 3 minuts, i tornem tot d'una. Fins ara. No te'n vagis, perquè vull que escoltis aquesta cançó. Són les 1:39 del matí. Possiblement, Marc, et sonarà, i també, possiblement, per a molts de vosaltres, hagi estat la primera cançó que sentireu quan vareu néixer. Dues mestres d'escola han creat un blog on tothom qui vulgui arreu del món pot penjar-hi cançons cantades, cançons de bressol. A veure si us sona aquesta. Noni no li diu sa mare, noni dona el seu fió, noni no una engronsadeta en el seu nin petitó. És probablement una de les primeres cançons que haurem sentit a les nostres vides, una música amb molts d'elements comuns arreu del món. Donar-les a conèixer és l'objectiu del blog creat per un grup de mestres d'una escola de Palma. És el primer lligam entre mare i fill, o pare i fill, i és un fet cultural i de tradició oral que no se pot perdre, i és el que nosaltres volem fer, preservar aquest fet. En tan sols 2 setmanes, l'èxit i difusió d'aquesta iniciativa supera amb escreix les seves expectatives. La dinàmica de funcionament del blog és molt senzilla. Qualsevol persona arreu del món pot penjar una gravació cantant una cançó de bressol. És una passa més a un projecte que començà inesperadament 3 anys enrere, mogut per les cançons de bressol, i que pot després s'afiançar amb la publicació del documental Noni no una engronsadeta arreu del món, on mares de diferents cultures cantaven cançons de bressol. Va anar cantant aquestes cançons, els varen voler gravar, varen voler fer aquesta feina amb nosaltres. Totes les persones que formaven part d'aquesta escola, com que eren moltes nacionalitats diferents, varen formar part del projecte. Una iniciativa que diuen va ajudar a crear lligams. Varen aconseguir que les mares confiassin molt més en nosaltres. Tu pensa que són mares estrangeres que no coneixen l'escola, no coneixen Mallorca, tampoc acaben d'arribar, i clar, hi ha una miqueta de distància. I després de fer un projecte i que ells vegin que nosaltres valorem la seva cultura, ells fan un esforç també per atacar-se a nosaltres. Una iniciativa que diuen va ajudar a crear lligams. El DVD es publicà juntament amb un llibre didàctic amb la lletra i la partitura de les cançons. Ara ja està enllestida la segona part, que es preveu comercialitzar aviat en versió impresa i en format electrònic.